Avui es celebra el Dia dels Drets dels Infants. Hem vingut a fer un diàleg i una obra de teatre sobre els drets dels infants. Una mica entre maliada i buscar raons. Ara compta fins a 10. Abans de dir... Avui és el Dia dels Infants i hem preparat un petit teatre per representar dos drets molt importants. Un és l'educatiu i l'altre és que tots necessitem roba, habitatge i menjar. Pau, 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 a l'escola un grapat d'amics. Pau, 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 al carrer de llum és divertit. Pau, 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 la cirereta de pastís. Pau. Nosaltres al Casa dels Remolins en vam fer pancartes, els petits van fer mans, no, i es caricien i tot això, i els grans també van fer lletres i caretes explicant les emocions. Avui demostrarem tot el que hem estat assajant amb dos companyes meves i es diran unes coses que ens tenen que llegir a altres i a altres importants i altres mentre elles llegeixen aixecarem les pancartes i les cares. Hola. Si massa gran. Pau, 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 a l'escola un grapat d'amics. Pau, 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 al carrer de llum és divertit. Pau, pau, pau. Avui, dia 20 de novembre, hem vingut a celebrar els drets dels infants i jo he tingut la sort de llegir el manifest, no? Llavors, aquest manifest l'hem escrit entre tots els centres oberts de Lleida i Ciberaules. Aquest manifest tractava sobre els drets dels infants i sobre que tots tenim dret a una alimentació, a una casa i a una família digna. La veritat és que l'acte d'avui hem aprofitat precisament doncs, tots els nens i nenes que tenim a les ciberaules i als centres oberts de la ciutat i a més voldria agrair també aquí doncs, tota la feina que fan tots els professionals de Prosec, de Maristes i també de CIJA per tal d'acompanyar-nos amb aquesta tasca d'educar aquests nens i aquestes nenes. Avui que celebrem el Dia Internacional dels Drets dels Infants, la veritat és que hem volgut que ells siguin els protagonistes d'aquest dia, com no pot ser de cap altra manera. Ja veieu que tots estan saltant dient precisament doncs, que tots tenen drets, i això és el que val. Que sàpiguin que tenen drets, que aquests drets són no es poden de cap manera trepitjar, que ells són els màxims garants del nostre futur i que, per tant, des de l'Ajuntament de Lleida intentem estar sempre al seu costat perquè hi hagi una igualtat d'oportunitats entre tots els nens i nenes d'aquesta ciutat, que és la nostra, que és Lleida. Diu que mor, pau, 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 pau,